We think l'honor de presentar un projecte de llei de les que qualsevol persona pot sentir-se orgullosa. Totes les diputades i diputats que conformem esta cambra sabem que una de les parts més nobles de la nostra tasca, senyories, és que amb el nostre treball podem eixamplar els drets de les persones, fer més visibles a uns determinats col·lectius, reparar injustícies o posar els fonaments d'una societat millor. La llei que avui presenta i que espera que compta en el seu suport és una d'aquestes lleis que repara injustícies i amplia drets. Una llei que farà més felices a moltes persones. Seria fantàstic anar per la vida sense compliments, anomenant les coses pel seu nom, cobrar en espècies i sentir-se ben tractat, i pixar-se de riure i fer volar coloms. No som conscients, senyories, que moltes voltes amb un gest tan simple com prémer un botó del nostre escó fem volar coloms. Esta llei, com vostès saben, forma part de l'acord del Botànic. És un dels compromisos que vam adquirir a l'inici de la legislatura. És una llei que garanteix la llibertat i la igualtat de persones històricament discriminades. Al llarg dels segles, lesbianes, gais, persones trans, bisexuals i intersexuals han sigut incompreses, marginades, perseguides, excloses, discriminades. Han estat sotmeses a autos de fe, judicis i empresonaments injustos, tractaments psiquiàtrics i mèdics cruels, agressions, tortures i fins i tot l'assassinat o l'extermini planificat. Com les seues senyories saben, l'actual complex administratiu 9 d'octubre s'alça sobre l'antiga presó model de València. En aquesta presó van ser tancades moltes persones a causa simplement de la seva orientació sexual. Una d'aquestes persones, Antonio Ruiz, va tornar fa 3 anys a l'antiga presó, a l'edifici que actualment ocupa la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Estava emocionat perquè l'última volta que va estar en aquest lloc va ser en una cel·la i ara ho feia en les instal·lacions de l'administració autonòmica. Ens va portar per a decorar les parets del despatx i per a no oblidar què hi havia abans en aquest mateix lloc, la seva acta d'ingrés en presó. En 1976, senyories, un acte que és un homenatge a la indignitat. En l'apartat on s'indica el motiu d'ingrés a presó, simplement posa homosexual. Avui Antonio està ací, en esta mateixa cambra, i este acte és un recordatori per a totes i tots nosaltres que ens obliga a reparar aquestes injustícies i garantir una vida plena en igualtat per a totes les persones. Durant molt de temps les societats humanes han vist la diversitat com un problema i la pròpia por ha portat a impedir la lliure expressió de la pluralitat. Però aquest fet resulta encara més feridor quan pretén impedir el lliure exercici de la pròpia identitat o dels sentiments de l'amor. Seria fantàstic no passar per l'embut, que arribés el dia del sentit comú, trobar-se com a casa per tot arreu, poder riure sense córrer perill. Seria fantàstic que tots fossin fills de Déu. Durant molts segles, moltes persones han hagut de passar per l'embut. La diversitat sexual ha patit tradicionalment una múltiple condena social, una condena religiosa i moral que entenia l'homosexualitat com un pecat contra natura, una condena mèdica i psiquiàtrica que la considerava, així com a la transexualitat, la intersexualitat i altres variants sexuals humanes, com a malalties mentals, com a desviacions, com a perversions sexuals que calia curar, eliminar o corregir. I una condemna jurídica i política que ha tractat les conductes homosexuals i la transgressió del gènere com un delicte, un perill social, un comportament antisocial i perillosament proselitista que era necessari impedir, erradicar i castigar. No estem remuntant a segles arrere, l'acte que els acaba d'ensenyar és de 1976. Moltes de les seues senyories ja havien nascut. Les últimes dues lleis espanyoles que castigaven l'homosexualitat van ser la de Ley de Vagos y Maleantes, en 1954, i la Ley de Peligrosidad y Rehabilitación Social, de 1970. Aquestes lleis van ser instruments fonamentals per a la persecució legal i social de què estimava de manera diferent i van sotmetre diverses generacions d'homes i de dones a la repressió del propi desig. Centenars de milers d'espanyols i espanyoles, de valencians i valencianes, de compatriotes nostres, van viure amb vergonya i culpa
van patir tractaments mèdics i psiquiàtrics traumàtics, van renunciar a qualsevol manifestació pública d'afecte cap a una persona del mateix sexe o a formar una parella o una família amb ella. Van viure una vida que no era la seva. Van viure en la societat l'obligació de dur una doble vida, o en cas contrari, a situar-se i viure en les fronteres de la marginalitat, desobeir les lleis i arriscar-se així al rebuig, a l'ostracisme familiar i social, els camps de treball, la presó i molts altres patiments. Esta vida, a més, va ser particularment dura durant la dictadura franquista. Per això, quan la dictadura agonitzava, va començar a alçar el cap una lluita col·lectiva imparable en defensa de la dignitat i els drets. Durant els primers anys de la transició, de manera molt minoritària, es van dur a terme les primeres concentracions i manifestacions que a poc van anar celebrant-se amb motiu del Dia Orgull LGTBI, visibilitzant la realitat, constituint associacions i federacions, denunciant públicament la discriminació, exigint respecte, igualtat i justícia, construint comunitat, teixint aliances, fent sensibilització i educació social a través dels mitjans de comunicació, debatent en fòrums polítics i cívics i facilitant així produir al nostre país un canvi de mentalitat. Un canvi cultural, social i polític que no és més que fer pública la diversitat de la nostra societat, una diversitat que ha anat aparellada també dels avanços en el terreny de la igualtat i la visibilitat. Entre aquests avanços cal destacar, senyories, el matrimoni igualitari, el matrimoni entre persones del mateix sexe o la celebració en Madrid de l'Europride en 2007 i el World Pride en 2017, o que en 2013 l'Institut d'Investigació Social Pew Research Center situarà Espanya a la capdavantera del món en acceptació social de l'homosexualitat, amb un 88% de la població a favor d'una major integració. I tot això ha sigut possible també perquè hi ha hagut un gran moviment social organitzat que ha impulsat aquests avanços, que els ha situat en el centre de l'agenda pública. A la nostra comunitat, les associacions LGTBI han sigut crucials per a produir aquests canvis socials, sent l'especial rellevància, l'AMDA, per la seva trajectòria continuada des de 1986, de lluita en defensa de la dignitat i els drets de lesbianes, gais, persones trans, bisexuals i intersexuals. Precisament per aquesta trajectòria, el col·lectiu Lambda va ser reconegut per la Generalitat el 9 d'octubre de 2016 amb la distinció al mèrit en favor de la igualtat i per una societat inclusiva. En aquesta lluita col·lectiva han estat i estan moltes altres associacions, algunes ja desaparegudes, altres de nova creació i altres com Diversitat d'Alacant, que són hereves d'altres anteriors com Decídete. Esta llei també és seua, perquè van acceptar el repte de transformar les consciències i canviar les lleis, creant aliances i treballant amb la societat civil, els mitjans de comunicació, els sindicats, els partits polítics i les institucions. Esta llei és seua perquè l'han parit. Per això vull aprofitar per agrair des d'ací la seua contribució i participació, i també els demane que no paren mai en la lluita per la igualtat i la llibertat de totes les persones i la defensa de la diversitat com a valor democràtic. La llei que avui presenta, senyories, i per a la qual demane el seu suport, reconeix el dret de les persones lesbianes, gais, bisexuals, trans i intersexuals a la igualtat i no discriminació, i estableix els principis i mesures necessàries per a garantir eixa igualtat i per a previndre, corregir i erradicar qualsevol discriminació per raó d'orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere, desenvolupament sexual o grup familiar. Igualment, estableix les condicions per a facilitar la participació i representació en tots els àmbits de la vida social, contribuir a superar estereotips socials negatius i aconseguir una societat basada en la igualtat de tracte i d'oportunitats i en l'acceptació de la diversitat com un valor afegit. La llei desplega un conjunt de mesures en l'àmbit social, de la salut, de l'educació, del treball i de la responsabilitat social, de la cultura, l'oci i l'esport, dels mitjans de comunicació, del patrimoni i la memòria històrica, de la cooperació, l'atenció a les persones LGTBI refugiades, de la seguretat, així com en relació a les famílies, la infància, l'adolescència, la joventut i les persones majors. Entre elles, senyories, en destacaré algunes.
Així, en l'àmbit educatiu s'incorpora el tractament de la diversitat sexual familiar, de gènere i del desenvolupament sexual en la normativa reguladora del sistema educatiu, incloent en els currículums reglats continguts referents a aquestes qüestions. A més, els protocols de prevenció, acompanyament i intervenció davant de casos d'assetjament o violència inclouran qüestions específiques quan siguin per causa de l'LGTBI-fòbia. En el sistema sanitari públic es promourà la realització de programes i protocols específics que donen resposta a les necessitats de les persones LGTBI i en particular de la seva salut sexual i reproductiva, com també es garantirà l'accés a les tècniques de reproducció assistida en la sanitat pública a totes les persones amb capacitat gestant o les seues parelles en condicions d'igualtat. La llei prohibeix l'ús de mètodes, programes o teràpies d'aversió destinats a modificar l'orientació sexual, identitat o expressió de gènere de les persones, que podran ser considerades infraccions molt greus si hi ha una negativa a la retirada de la seva posada en marxa o de la seva difusió i sancionades amb una multa que podrà arribar fins als 45.000 euros. En l'àmbit de la seguretat es prestarà una atenció integral, real i efectiva a les persones víctimes de violència per LGTBI-fòbia, elaborant-se per això un protocol específic. En els municipis de més de 100.000 habitants, les policies locals comptaran amb grups especialitzats en prevenció de delictes d'odi. En relació al reconeixement i suport institucional, la Generalitat commemorarà i donarà suport a la celebració del 10 de maig, Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, i el 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBI. La Generalitat oferirà també assessorament als municipis per a desenvolupament de plans locals LGTBI i establirà un sistema d'ajudes econòmiques per donar suport a aquestes iniciatives. Es crearà el Consell Valencià LGTBI com a espai de participació ciutadana de caràcter consultiu on estaran presents tant les administracions competents com associacions, organitzacions sindicals i persones expertes que velarà pel desenvolupament i seguiment de l'estratègia valenciana per la igualtat LGTBI. La llei preveu la constitució de l'espai de la memòria LGTBI, que albergarà arxius, registres i documents de la història de repressió que ha viscut el col·lectiu, i impulsarà i fomentarà activitats divulgatives i d'investigació relacionades amb la recuperació de la memòria, potser i si siga el lloc adient per a aquest quadre. També serà un espai per recordar a les persones LGTBI que van ser perseguides, torturades i assassinades, així com a les que especialment en l'adolescència i la joventut, lamentablement, no van poder suportar la LGTBI-fòbia. En relació a les famílies LGTBI, els fills i filles d'aquestes famílies, així com les xiquetes i xiquets en acolliment per famílies LGTBI, quedaran protegits i protegides per a evitar situacions de discriminació per grup familiar. S'establiran mesures de suport específiques a xiquets i xiquetes, adolescents i joves LGTBI, i es considerarà violència familiar aquella que patisquen pel fet de pertànyer a aquest col·lectiu en aquest àmbit. En relació a les persones amb variacions intersexuals o amb diferències del desenvolupament sexual, la llei es dedica un títol específic, atenent a la seva situació especial i diversa, contemplant la posada en marxa de mesures específiques de suport a la visibilitat i la sensibilització social sobre l'existència de cossos no binaris i garantint-les una extensió psicosocial integral i adequada a les necessitats mèdiques, psicològiques, jurídiques, socials, laborals i culturals. En l'àmbit sanitari existiran unitats de referència específica per atendre-les i creguen-me que ens convertim en la llei més avançada de tota Espanya en aquest apartat. Com veuen, senyories, es tracta d'una llei integral, en el més gran sentit de la paraula, que amplia i garanteix drets, que protegeix a les persones, que educa en igualtat i que impulsa una societat millor i unes persones més felices. Una llei de la qual la societat valenciana pot sentir orgull, perquè és una llei que ens millora com a poble. Com a societat oberta, solidària i plural, eixa és la societat valenciana que volem. Al llarg d'esta presentació he intercalat alguns fragments d'una canció de Joan Manuel Serrat, Alta Distinció de la Generalitat, l'any passat. Vull acabar la meva intervenció amb uns versos d'eixa mateixa cançó, cançó que es diu Seria Fantàstic, perquè és important recordar que moltes voltes un gest de cadascuna i cadascun de vostès és un detall fantàstic. Seria tot un detall, tot un símptoma d'urbanitat que no perderen sempre els mateixos i que heretaren els desheretats. Senyories, en les seues mans està que esta volta guanyen els desheretats. Moltes gràcies. Moltes gràcies.